i després entraríem en el debat ple, que l'havíem estructurat en dues parts, una part més conceptual de les estratègies de gènere en la cooperació al desenvolupament i, si s'escau, analitzar també els 5 anàlisis, els 5 punts d'anàlisis que al llarg de l'informe ens conviden, i després entrar més amb el debat dels exemples que tracta l'informe. Aquest és el segon informe, o la segona part de la recerca que Indira realitza en el marc de la campanya de Mouta per la Igualtat i la Justícia. I aquesta campanya, impulsada per la Fundació Ajuda en Acció, analitza la inclusió de la perspectiva de gènere en la cooperació al desenvolupament, perquè nosaltres tenim la responsabilitat des del govern d'incorporar en la política pública de cooperació aquesta perspectiva i ens conviden a reflexionar i treballar en l'àmbit dels mitjans de comunicació, justament els àmbits dels mitjans per contribuir a transformar les relacions de gènere. Perquè passem a tenir un llenguatge no endocèntric, ens conviden a tenir una visió política de la cooperació al desenvolupament i dels problemes que aquesta està afrontant i a canviar els estereotips dels rols entre els homes i les dones també en l'àmbit del desenvolupament humà. Encara estan força presents la visió endocèntrica, la manca de perspectiva política del desenvolupament i la no presència de la relació de poder entre homes i dones als mitjans de comunicació i que van reproduint els rols de gènere tradicionals. Una de les coses que ens proposa l'informe és dialogar tots plegats, administració pública, periodistes, associacions de dones, persones, individus, dones i homes, per intentar canviar, és a dir, millorar la pràctica real en els mitjans de comunicació sobre les relacions de gènere i avançar cap a un periodisme que sigui alhora un instrument d'educació per al desenvolupament i que no perpetuï aquestes actituds i aquests valors que abans feia referència. Cal que tots els actors de la cooperació dona facin també aquest canvi de xip. No només ho pot fer l'administració pública i, per tant, cal compartir també la necessitat de canvis organitzatius, no només polítics, no només teòrics, sinó també pràctics. I en aquest sentit creiem que les directrius ens hi haurien d'ajudar. I és molt important perquè la política pública de cooperació a Catalunya és molt participativa, molt de treball, molt de consens, molt de diàleg i molta sinceritat. I aquí és molt i molt important un acompanyament per part d'una part molt important de la cooperació, que és la de la sensibilització. Necessita també la incorporació dels nous actors de la cooperació catalana en l'àmbit de l'educació per al desenvolupament. I aquí és fonamental i imprescindible, ho he dit més d'una vegada, el paper dels mitjans de comunicació com un actor de cooperació al desenvolupament, no només com un mitjà difusor de la cooperació que fan els actors de la cooperació catalana en un sentit. Tota la política pública de cooperació els propers 4 anys, independentment de quin sigui el color polític del govern, hem de començar a pensar nosaltres què volem que sigui notícia. Malauradament, en l'àmbit de la cooperació continua sent massa notícia només les desgràcies i només els escàndols. El mateix dia, no té res a veure, però és una reflexió final, ja sé que s'aprovava el pla director, hi havia una petita polèmica al voltant de com s'havia de posicionar el govern de la Generalitat al voltant del burca. Això ho ha tapat tot. Que a diferència del que va decidir el govern Zapatero fa 3 setmanes al voltant de la cooperació que retallaria 800 milions en 2 anys, el govern de la Generalitat va aprovar un pla que deia que no retallaria, que incrementaria en funció de les seves capacitats i possibilitats. Era una bona notícia i en canvi el burca ho va tapar. Fins a quin punt nosaltres som suficientment hàbils a l'hora d'enfocar bé el que volem noticiar. Rellevants perquè aquesta perspectiva també estigui present especialment en l'àmbit de l'educació per al desenvolupament, perquè ningú se li escapa que en aquest àmbit, que és un àmbit d'estudi en aquests moments d'elaboració d'una política pública compartida a través d'una estratègia, i tenen un paper molt rellevant els actors de cooperació.